Els éssers humans som animals semàntics. Estem programats per entendre. Necessitem entendre el nostre passat i de vegades poder-nos-el explicar de manera que el puguem viure en pau. Necessitem resoldre conflictes interiors que poden ser ètics o d'altres menes. I també necessitem prendre decisions que ens dibuixaran un futur amb unes accions o amb unes altres. Totes aquestes accions internes que fem a la ment les podem fer molt més fàcilment si ens ajudem de l'escriptura. I aquest és l'objectiu del curs d'escriptura terapèutica. És un curs que és per escriure't a tu, per entendre't tu millor, per estimar-te més i també per tenir més discerniment sobre les coses de tu que vols canviar i que pots canviar i les coses que no vols o no pots canviar. Escriurem cartes íntimes a un mateix, altres membres de la família, treballarem sobre el diari íntim, sobre l'autobiografia, sobre la reescriptura del guió de vida. Farem activitats que totes tinguin a veure en la comprensió del jo i el treball intern, no? Per exemple, com ho fem en una classe? Doncs, per exemple, si estem tractant sobre el que és la construcció del jo, doncs el que farem és primer, jo faré una descripció explicant alguns models sobre com es construeix la personalitat i a partir d'això farem una activitat, una pràctica a l'aula, per exemple, en aquest cas serà unes converses escenificades i aquestes converses ens permetran entrar i externalitzar el que és el diàleg interior. A partir d'això jo faig una proposta d'escriptura i aquesta proposta d'escriptura, com que ens veurem la setmana que ve, doncs la setmana següent la podem mirar, qui vulgui la pot compartir i qui no vulgui se la queda per si. No? Pot ser en català, pot ser en castellà i la idea és després, quan ens ho mirem, que ens serveixi per fer algun aprenentatge sobre nosaltres. Per qui és aquest curs? Doncs per persones que reflexionen, que els agrada la reflexió, que creuen en el poder de la paraula i no cal que tinguin un acompanyament terapèutic o l'hagin tingut, però també pot ser que siguin persones que estiguin en un procés terapèutic. Com deia Stephen King, l'escriptura és màgia, escriure és màgic, és l'aigua de la vida, com qualsevol altra activitat creativa o artística. Deia, l'aigua és gratis, beu i sadolla't. Doncs vine al curs, beu i sadolla't.